Si pots fer una primera tota una valoració del partit. Bé, jo crec que tot i un principi, un inici una mica desafortunat, perquè hem començat atacant bé, però hem fallat 2 tiros de sota cistella, amb algun rebot ofensiu, amb un parell de faltes amb atac, diria, amb bones accions. El partit ha estat igualat però controlat, però evidentment necessitàvem alguna més per vèncer l'eliminatòria, no? Tot i això, l'equip tant al segon quart com al tercer s'ha sabut mantenir sempre 4-6 punts a dalt, no? I crec que amb el cap fred, fent les coses bé, no perdent el partit a nivell defensiu, i necessitàvem aquest moment de rauxa, aquest moment d'acert, no? D'encadenar un parell o 3 d'accions consecutives, que Fontejau es volqués amb nosaltres com ha fet, i així ha estat, no? El moment que hem encadenat un parell de triples, doncs ja Fontejau ha ficat la resta i estem molt satisfets per la victòria. Sí, és el pla de partit somiat, o sigui, no voler-ho fer tot al principi i en el moment que elles no poden reaccionar. No sé si està buscat o no està buscat, és atzar. Crec que en vam parlar ahir, al final el pla de partit és sentir-te còmode dins el partit, veure que a elles els hi costa anotar, no? I veure si tu agafes bones dinàmiques. Fent això pots passar o no pots passar a l'eliminatòria, però evidentment t'has de veure en tot moment amb possibilitats de passar-ho, no? Crec que en cap moment hem vist que estàvem fora i en cap moment hem vist que era impossible, no? Estàvem a aquells 5-6 punts de diferència que amb necessitats d'aquest parell d'accions bones. Què és el que et fa sentir més enllà de classificar-te per la Lliga? Què és el que et fa sentir més content d'avui? Doncs que les jugadores en tenien moltes ganes, tenien aquesta data al calendari molt marcada, i bé, doncs al final d'allà a França, al final és important, no? Els últims minuts que vam retallar punts, doncs avui també formen part de l'eliminatòria. Maria, quan tot està preparat, tens algun moment que reuneixes els jugadors a pista i comences a parlar, encara no hi havia aquesta distància al marcador. Què els dius en aquests moments perquè l'equip, les teves companyes, reaccioneu y cambiado la dinámica del partido? Bueno, nos pasamos todo el partido yo creo con la misma mentalidad, que era que el partido iba a ser largo, sabíamos que no iba a ser fácil, ¿no? Que había que estar frías de cabeza, y al final cada vez que nos juntábamos era para decirnos las cosas que habíamos hecho bien, lo que queríamos seguir jugando, y al final es estar juntas durante todo el partido, que yo creo que ha sido un poco la clave, y es lo que ha dicho Ed, ¿no? O sea, al final veníamos con esas ganas de demostrar la garra y el carácter, y yo creo que hoy se ha hecho, y eso es lo que hemos intentado todo el rato. ¿Qué te has llamado Fontejau? Mare meva, Fontejau. Pues, a ver, siempre responden, o sea, siempre que necesitamos que estén con nosotros está. Hoy ha vuelto hasta el pabellón lleno, creo que he escuchado que éramos 4.000 y pico, se me ha puesto, no sé, la piel de gallina, ha dicho, madre mía, y siempre lo digo, en todas las entrevistas que me hacen digo que es el sexto jugador, y yo creo que esto es el reflejo, ¿no? Al final nos ayudan, están ahí, y es el extra que siempre falta para que cuando vengan los rivales sepan que Girona está aquí y Fontejau con nosotros. Maria, el fet que avui no hi hagués Kennedy Ward, t'has respirat una mica quan l'heu vist allà que no es veia? A ver, de primeras obviamente no ha sido nuestra compañera aquí, y lo primero que hemos hecho todas es interesarnos por si estaba bien, y al final es una gran jugadora, ¿no? Y es mejor obviamente no tener en contra grandes jugadoras, siempre es un beneficio. Creo que el equipo también estaba preparado por el caso de que ella estuviese jugando, así que yo creo que pensamos mucho en nosotras y menos en ellas, que es lo que hay que hacer ahora. No,